Estamos con un merengue y català. y català. Hostia, peor imposible, ¿no? No, per no. Jo soc un híbrid. Ara no es porta de moda l'elèctric o l'híbrid? Jo soc híbrid. A tu t'agrada l'elèctric. No. M'agrada Per què t'agrada? la gasolina, La gasolina. pero de dos rodas. De dos Cabrón, rodas. que bebió mucho. Segur? No. Mai està segur de tot. Bueno, ara, què? A veure, què estem fent aquí? Enfoca. Una imagen vale mil palabras. Està el pollo, eh? O polla. Ah, sí? Ho saps? I tu què és? Polla d'aigua o polla Has normal? llegit? Has llegit? Tu saps si és polla o polla? Qui t'ho ha dit? Polla d'aigua no ho sé, eh? No, a la drassa. Polla d'aigua saps què és? No, no tinc És un ocell. Ah, sí? Sí. No, jo és que no sé. Ornitorrinc? Ornitorrinc, això és un animal, eh? Ornitorrincólogo? Ornitorrinco... Com es diu? Laringòlogo. No, el que estudia els ocells. No recordo. Comença per O, comença per O. Ah, després de la sangria... O no sé què, no, per això t'ho dic. Bueno, què? I què menges avui? Això ho veuràs, ho saps, no? No. Sí. Això ho penjo a YouTube. En sèrio? Sí. Espera, talla. Que això no ho hem parlat abans, cabron. Això és en directe, eh? Ah, sí? Sí. Hòstia, vale. El què mengem avui? Mira, menem pollastre, Sí? botifarra, una mica de xai, chorizo Sí? I què més? i botifarra. Res més. Ja t'ho he dit. Ja ho has dit diferent, l'has Sí, dit, doncs, eh? perquè n'hi ha molta. I no he dit de quina. Vale, segueix. Que s'ha dit a tot. Tu ves solter, però jo no. Bueno, sí, però no. Això es diu, eh? Bueno, me voy a divertir. A part. Me voy a divertir. Digue'm, sí. I a veure, aquesta nit què faràs? En principi van a la festa. Sí. Però té pinta que no us ho diré. Vale. Estàs molt tafa. No, encara no, però arribarà. Arribarà, sí. No tinguis res. La teva beguda preferida quina és? La meva? Beguda. No la tinc. Ginebra, whisky, No la tinc. vodka... Quan surto de festa bec aigua. Aigua? Sí. De València? No, aigua normal. Les pastilles? M'agrada a les 4 de la matinada veure tot molt clar. Me'n diverteixo molt. Ho veig tot molt clar. Molt clar. Sí. Va de puta. Això ho he descobrit fa 4 o 5 mesos, eh? Ah, sí? Sí. Una nit no volia... Hola. Una nit no volia prendre aigua. I a les 5 de la matina... Però l'aigua sempre està relacionat amb les pastilles, amb la droga. Me la suda. El que et suda. El que pensi la gent. No. Em resbala. Ah, sí? Vale, sí. El que et rellisca. El que pensi la gent. El que pensi la gent, sí. Jo sé el que faig. Jo sé Segur? per què ho faig. Segur? Sí. Home, si estic d'aigua sí que sé què faig. I me'n resbala el que pensi la gent. Sí. Jo sé el que soc, jo sé el que faig, jo sé com soc. I a part condueixes avui, m'han dit. Avui no. M'han dit que sí. No. Taxi. Avui no. Carta blanca. O si pots dormir al seny de darrere. No, sí. No serà la primera vegada. Bueno, gaudeix del dia, Moltes gràcies. disfruta, riu Ho farem. I Ho dic en plural. Ho farem. i folla el que Ah, puguis. això no ho dic en plural. Això en singular i busca't la vida. Que vagi molt bé, moltes gràcies. A tu.